L'aldea ha estat l'últim municipi del Delta en celebrar la seva festa de la plantada. En aquesta edició, un total de 19 plantadors han mostrat com es plantava l'arròs antigament, convertint-se en l'edició amb més participants. Un dels plantadors més joves ha estat Edgar, amb només 15 anys, acompanyat per la veterania del seu avi Salvador. Si pugueu, vinc a plantar perquè m'agrada i ara, el que ell també sigui, a ell també li agrada i el vull incitar a que plante. I demano a tota la gent jove de l'aldea que si l'any que ve poden, que vinguin perquè el poble fa poble i ens ajudem. Només hi ha gent gran i molta gent jove fa falta, molta. M'han dit que, diuen ells, que és una tontada, però no. És una tradició que es fa tota la vida i doncs, endavant. A part de la plantada, s'han organitzat altres activitats tradicionals i s'ha pogut gaudir d'un tast d'arrossos, així com de diverses paradetes. Aquí fem arrossets maridats en vins de la DOT La Raalta, en conjunt de la Càmera Arrossera del Montsià. Han preparat unes picadetes i uns dolcets per a poder finalitzar la festa. Pastes casolanes, cocs casolans, llavors fem dolceros, fem moltes coses d'artesania. Macrané, molta xutxeria, pastels de xutxeria, caixes sorpreses, fem de tot. L'únic que aquí us han portat una miquitita de cada. Un acte que culmina l'època de la plantada i que tindrà continuïtat al setembre amb les festes de la sega.